Camparallada de millora una part del seu urbanisme amb tres noves actuacions d'arranjament de voreres i remodelació d'espais públics. L'alcalde de Terrassa i diversos regidors han visitat aquest dijous a la tarda un petit espai en desús del carrer França que s'ha reconvertit en dues pistes de petanca. També s'ha millorat una àrea de jocs infantils al carrer Amèrica, reforçant la separació del parc amb el carrer. Al carrer Europa s'ha refet la vorera de davant de l'escola de Josep Ventalló una petita inversió d'acord amb les demandes veïnals que contribueix al benestar general del barri. De fet, eren actuacions que, que s'han treballat molt eh, a al costat de l'associació de veïns. De fet, eren demandes que ens van fer un dia que vam fer una visita no fa gaire en algunes actuacions. I, en definitiva, el que es tracta doncs, és de, això, no? de, de fer millores a l'espai públic, dignificar l'espai públic i millorar la qualitat de vida de, dels barris. Són actuacions que són Pequeñas actuaciones, pero que realmente nos dan una rentabilidad como ciudadanos de bueno, mejorar nuestra calidad de vida. ¿no? Eh, son actuaciones que no tienen un costo elevado y que a la vez pues bueno, pues bueno son aquellas peticiones que los vecinos hacen. Las pistas de zapatancas se han instalado en un antic solar en un nivel intermedio entre las carreras Francia y Bulgaria. También se ha instalado en Lumanat y al mobiliario urbano para la estada. En els Jocs Infantils del carrer Amèrica s'hi ha posat nou arbrat que permetrà donar ombra als bancs existents. També s'ha instal·lat el sistema de reg pertinent, la millora de l'accés per les vorelles i s'hi ha instal·lat una font. Davant de l'escola Josep Ventalló s'ha refet la vorera creant unes escales de connexió entre l'escola i la zona d'accés a la plaça Ibèria. Les escales s'han fet sobre el caminet general del pas del Talús al carrer Europa. Aquestes actuacions formen part d'un paquet de millora urbanística que també ha comprès un nou accés al parc de la Serra de Gallinès des del carrer d'Holanda. L'àrea d'actuació ha sobrepassat els 1.000 metres quadrats que s'ha executat amb un pressupost de gairebé 38.000 euros.